que hem tingut avui és un acte històric perquè no ens pensàvem que hagués sentit la veritat i encara que hagi sigut menys, però estem començant, és un projecte que està començant, jo crec que és molt il·lusionant, sobretot, no sé, per l'alcalde, per tothom que sigui de Girona, sobretot el tema de tenir un sant com aquest, d'aquest nivell a la ciutat, no? Però, per altra banda, jo penso que és un exemple molt maco per veure la coherència de mossèn Enric, per prendre exemple a nosaltres, no? Això que us deia al principi, no? Si una persona és sigut capaç de fer tot això, doncs jo per què no puc ser també aquest tipus de persona, no? I això ens estimula a canviar, i per tant és un referent que és positiu, penso que és positiu, independentment que sigui religiós o no, o sigui, una persona que ha sigut capaç de fer tot això és un exemple per tothom. El títol és en minúscules. Ja ens vol dir una cosa aquest títol, Enric, en minúscula. Ens vol dir que era una persona propera, una persona que estimava la gent, les persones per sobre de tot. Això l'hem volgut posar d'aquesta manera. Enric Pela i Feliu, una vida al servei de Girona, Banyaules i Mancana. La traducció gràfica Josep Maria Giral, Estrador i present, si és millor. No hi ha un aplaudiment. Bien, lo conozco desde que llegó en 1958, 57 o 58, y hemos conversado. Ahora mi cielo estará feliz de que ustedes hagan esa traducción al catalán. Y recuerdo el viaje que hice a Girona y conversé con sus familiares. Los felicito por esta idea que están teniendo y les deseo un éxito grande en todo. Un abrazo y 1.000 millones de felicitaciones por todo lo que están haciendo. Hasta luego. Muchas gracias, Antonio. L'actual bisbe Gilberto. Per tant, nosaltres procurarem cercar aquests recursos per tal de poder-los transferir a la diòcesi i que, amb el criteri que es consideri més adequat, es puguin aplicar i emplear en projectes que ens agradaria que fossin molt concrets, perquè també ens ajudaria a l'hora de poder cercar aquestes ajudes, que sempre és més fàcil de trobar si són aplicables ja a una finalitat concreta. Primer punt. Segon punt, que aquesta cerca de recursos no només s'apliqui a favor de Bancai, sinó també tenim la voluntat de que pugui ser aplicada aquí, temes d'habitatges o un tema de qualsevol altre tipus, doncs també puguin trobar en aquesta associació un mitjà per el qual es puguin portar a terme o canalitzar aquestes ajudes. Y una tercera y última función de la asociación es, pues ellos muy, bueno, llegaban para pasar de una provincia a otra. Entonces la diócesis tenía dos provincias, Terbios y el Chirí, pasaban por los 5.000. Y entonces él comentaba en alguna ocasión, dice, ay, sí, cuando le comentaba al obispo, que también iba allí delante con su caballo, dice, ay, si me viera tu madre. Y decía el otro, pues la mía me está viendo, pues ya había muerto, la mía me está viendo, ¿no? Bueno, entonces tenían así muchas aventuras de misioneros, ¿no? De pueblo en pueblo, que esto, bueno, no se pararía de contar todos estos detalles. Aquí está don Ángel Payés, que sabe bien, anduvo también mucho a caballo por esos lugares de Pruebas y Antilla, Rolpa, todo eso, sabe que esto pues es así, ¿no? Bueno, entonces, le contaba también a los niños cosas de su caballo, y al final, cuando ya le murió el caballo, los niños le preguntaban por el caballo, y dice, el caballo se fue al cielo. Y dice, ¿cómo? Pues sí, porque claro, dice, no es mentira.
Y porque cuando se murió lo tiraron por un barranco y después pues ya cadáver, digamos, venían los cóndores que son carroñeros y lo comieron y lo levantaron vuelo otra vez. Entonces el caballo se fue al cielo. El otro día le dije al Papa, dice, en Perú hay un caballo por lo que usted usó y la gente pues ya no sabe qué hacer con el caballo. Y el Papa ya lo sabía, me dijo, sí, es tal pueblo que no es un caballo. Entonces ahora tienen el problema y dice, bueno, si este lo usó el Papa, ¿qué hacemos con el caballo? Bueno, entonces son tantas, después cuando le hicieron obispo, que eso era de Aulos, cuando le hicieron obispo, o recibió la petición, se tardó, lo pensó y no se decidía, pasó días. Y él contaba así, dice, estaba en el oratorio delante del Santísimo dándole vueltas y vueltas a eso y escuchó, dice, lo escuché, no lo puedo explicar de otra manera, tonto, eres instrumento. Dice, lo escuché físicamente, no puedo explicar de otra manera, y lo contó, bueno, pues veces, este asunto, tonto, eres instrumento. Y fue cuando él pues se decidió a aceptar el ser obispo de També parlat tant del bisbe Pela, que ja s'ha insinuat, s'ha dit, etc. S'ha iniciat o està en tràmit ja els temes preparatius, més que dir que s'ha iniciat ja els temes preparatius per iniciar un procés a través del qual, si les coses s'aflueixen i arriben, i això evidentment en aquests moments és prematur dir-ho, però sí que es cercarà i es buscarà la possibilitat d'entrar en un procés de santificació, de canonització del bisbe Pela. Un home que ha fet tota la seva vida apassionada i quan arriba el seu moment final diu, ja està, me'n vaig en pau i em preparo per anar a trobar-me amb aquell que ha guiat per sempre la meva vida. I ja està, germans, serem un bisbat missioner quan tots els cristians treballarem incansablement pel regne i podrem dir com tots els grans missioners el que vam escoltar de la veu del vell Simeone fa pocs dies. Ara, Senyor, deixeu que el vostre cervell se'n vagi en pau perquè els meus ulls han vist el Salvador. I finalment, i acabo, la fe, l'esperança i la caritat han d'anar embolcallada sempre amb el somriure d'aquells que saben que han confiat la seva vida a Déu. Ens ho recordava també el llibre de mossèn Josep Maria Jordà, cosí d'un altre gran missioner, Monsenyor Màrius Busquets, que deia, el que més recordo d'ell és que habitualment somreia i si es posava seriós li durava ben poc. Recuperem doncs la fe, l'esperança, la caritat i el somriure del bisbe Enric també serà el nostre, el somriure d'un bisbat missioner. Així estic. Llavors, per poder cercar la web, podeu buscar en el navegador de Google, si aneu a Google i busqueu per Enric Pela, doncs trobareu en la segona posició la pàgina web que hem publicat recentment. I doncs en aquesta pàgina web, tal com han anunciat prèviament, s'aniran publicant les diferents cartes, hi ha més de 600. Si baixem a dalt a les notícies, podem veure les últimes notícies, no? Aquí podem veure algunes de les últimes, i per exemple aquesta d'aquí fa referència a una de les cartes que s'ha publicat recentment amb un comentari que sol fer la Dolors. També publiquem altres notícies, o bé testimonis, o bé també inclús alguns fotos que ha realitzat a persones que havien donat la seva ajuda i els hi ha aconseguit el favor d'ajudar-los. Addicionalment, si voleu, enviem un butlletí que està aquí a la part superior, que enviarem en el català, que no sé per què se m'ha ficat en espanyol. I si no el butlletí
podrem veure que hi ha l'opció de rebre novetats. Llavors podeu apuntar el vostre mail i en el cas de que us interessi podreu veure mensualment les novetats que es vagin publicant. Addicionalment, també hi ha algunes xarxes, com ara Instagram, a la part de l'inferior de la pàgina podeu veure el Facebook, l'Instagram, o si busqueu a l'aplicació mateixa en cas de tenir xarxes socials, podreu trobar i allà també anirem publicant el contingut. Llavors, cadascú segons la seva conveniència pot decidir rebre informació a través del mitjà o un altre. Llavors, finalment comentar que durant la presentació vam veure moltes fotografies, segurament teniu interès a poder veure aquestes fotografies potser amb més deteniment. Si en el navegador busqueu fotografies Enric Pela, trobareu sí, és aquesta opció que apareix aquí, primer hi ha el web, el Facebook i Instagram, que he comentat prèviament, i l'opció que apareix a continuació explica que és una aplicació on hi ha moltes fotografies penjades. Estan organitzades amb àlbums cronològics, començant per la seva joventut, família, la seva estància a Girona, etc. Llavors, si teniu interès, també teniu aquí totes les fotografies disponibles. Aquí s'acaba la meva intervenció, passo la paraula a en Joan.